Avui hem competit la semifinal, ens hem classificat a la final, és el segon any consecutiu que ens classifiquem. Estem molt orgulloses del nostre treball a pista. Jo crec que és increïble com podem sentir el joc, més que expressar-nos, sinó és una manera de viure. I bueno, és un any més que arribem a la final, volem tornar a competir al Campionat d'Espanya. L'any passat vam competir molt bé tots els partits, no ens vam classificar a la final, però va ser una experiència molt bona. I bueno, ens agradaria molt recomanar aquest esport, tant el futbol sala com els altres que organitzen les entitats esportives de les universitats. I res, que estem molt contentes i ens agradaria molt seguir competint un partit igual de bo que aquest a la final. Al llarg d'aquesta temporada tots els equips ens hem fet una foto tapant-nos uns ulls, fent referència a que tant els equips femenins com els masculins tenim els mateixos drets. I bueno, jo penso, i totes les meves companyes, que és una molt bona aposta per la federació i totes les lligues que estan fent recolzament a aquesta idea, ideologia, i considero que hem de seguir lluitant, tant la campanya d'Orgullosa com aquesta, que cada vegada l'esport femení s'està anant més cap amunt i estem totes molt contentes i volem seguir tenint l'oportunitat de jugar.